En record de George Floyd, de 46 anys, però també d'Ahmaud Arbery, de 25, Michael Brown, de 18, o Sylville Smith, de 23, entre molts altres. Tots tenen en comú que han estat assassinats durant els últims 10 anys i tots eren negres. A ells es va dedicar la concentració contra el racisme que es va fer aquest dissabte a Lloret de Mar. La convocatòria, que va plegar unes 300 persones a la plaça de l'Ajuntament, volia fer palès que aquí també hi ha racisme i que cal rebutjar-lo. El que succeeix als Estats Units, òbviament, té una certa forma, però aquí succeeixen coses similars, que agafen una altra forma, perquè, òbviament, som una societat diferent. Però bueno, la intenció era visibilitzar el problema i parlar una mica de les formes que pren el racisme, la xenofòbia i la discriminació al nostre territori. No? El lloretenc Buba Júnior, molt involucrat amb la causa, va recitar el seu poema Negro soy i va reivindicar que la igualtat està sobretot en els petits gestos. Negro seré, negro nací, negro moriré. El racismo es algo que se aprende, nadie nace siendo racista. Con comentarios pequeños que vas escuchando día a día, tú aprendes siendo racista, pero tu padre no te va a decir ser racista. Cada pueblo tiene el deber y el poder de decir aquí en mi pueblo se acabó el racismo. Como Lloret, otros pueblos puedan hacerlo. Podemos decir aquí termina y aquí ya no queremos más racismo. Entre els concentrats, representants de la Plataforma per la Pau. Realmente la xenofobia cada vez es más, Cada vez es más entre todos. Quiero decir que en Lloret, aunque digan que no, hay xenofobia, hay racismo y lo que hemos de procurar es que esto desaparezca de una vez. Racisme també és deixar morir gent al mar. Cada dia ahir mateix van morir 20 persones, vull dir, i qui moren? Desgraciadament moren els que venen d'altres països que venen per buscar-se una millor vida. I aquí tota Europa, tots els governants, no sé què estan fent, incloeixo jo i tots, perquè tindríem de sortir al carrer, no avui, tindríem de sortir cada dia per lo que està passant al món. La concentració va acabar amb la interpretació al violí de la cançó Oració de maig, d'Eduard Toldrà, a càrrec del lloretenc Manel Alsina. Els organitzadors ja treballen en noves accions al llarg de tot l'any per poder combatre les actituds racistes.